Elle était une fille tout en talons aiguilles. Yeah, elle était une fille tout en talons aiguilles. Seguim en directe des d'aquí al Raval de Montserrat, Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara ha arribat el moment de regalar una rosa. Jo vull regalar una rosa, gràcies a Arbert. Em poso dret, eh? Segut o dret? Dret. Gràcies, Arbert. Mira, tenim aquí un bal, que regalarem una rosa, però perquè, clar, vulguis que no, hem de regalar roses. Això hi ha de ser, hi ha de ser, hi ha de ser. Aviam si tenim algun voluntari o voluntària, perquè, clar, roses per a tothom. Aviam, aquesta senyora, vol una rosa vostè? Vingui aquí, senyora, vingui aquí. Bueno, porta el llibre ja, li falta la rosa. Pugi per aquí. Com es diu, sisplau? Com es diu? Imma. Vingui cap aquí, que la veuran tots els de casa. Què tal, com està, Imma? Molt bé. Ai, que la veuran. Que no ho he dit, que sortia al carrer. Bueno, jo surto i ja està. Molt bé, espera. Imma, mira, jo tinc aquí un bal fantàstic d'Arbert, perquè el puguis anar a bescanviar, vale? Al carrer Cardaire número 11, sí. I on et donaran una rosa fantàstica. Vale? Has d'anar allà. D'acord? Estàs contenta? Oh, o que no te l'havien regalat, la rosa? Encara no, doncs, però cada any me'n regalen. Eh? Home, doncs mira, jo m'he avançat. Nosaltres no celebrem molt. No s'enfadarà ningú, no? No, si m'avanço. No. Una més no passa res. Perquè si no me la quedo, eh? No, no, i tant. Vale, vale. Dos petons, vinga. Vinga. Que vagi molt bé, Imma. Bona diada. Molt contenta se'n va, eh? D'això es tracta, que d'alguna manera fem arribar una mica de simpatia i alegria a la gent que es va acostant cap aquí. Espera't, i Pedro, hola, què tal, eh? Pedro Picazo, què tal, com estàs, del celler del Cava? Ara parlarem d'un vi, avui? Sí, un vi escumós. Un vi escumós. Un producte una miqueta diferent. Doncs si em permets una cosa, puc fer una cosa? Mira cap aquí. És que abans de començar hem estat fent proves de micro. Vine, vine, vine. Sí. Vine, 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 vine. Vine cap aquí. Vine cap aquí, que vull fer un regal. Vine cap aquí. Vine cap aquí. Hem estat aquí amb la... Puja, puja. Estem en directe, eh? Ai! Aquesta senyora, doncs, estàvem fent proves abans de començar, que sí. I estàvem parlant amb la Primitiva. Què tal, com estàs? Molt bé. És que vull regalar un llibre. Ai, gràcies. Que tens la rosa, te l'han regalada. Sí. I te l'ha regalat. Ho diem o no? Sí, el meu marit. El teu marit, el teu marit, clar que sí. Escolta, i si regalo un llibre tampoc s'enfadarà. Jo és que ho pregunto per si de cas. No, al contrari. Molt bé. Aquesta senyora me l'estimo molt i sempre que ens trobem m'ha de dir què m'has de dir. Soc la Primitiva. Que és que no me'n recordo mai. Com que no hi jugo jo a la Primitiva. Bueno, mira, tinc un llibre per tu, Primitiva. Aviam. Mira, t'agrada llegir? Mira, és un llibre que a més trobaràs a les paradetes. Gràcies a la Casa del Llibre i al Cau per la de Lletres, et regalo el llibre de Glenn Copper, La Piedra de Fuego. Vale? És un llibre gruixudet, eh? En tens per dies. Val, moltes gràcies. Bueno, i a partir d'avui ja me'n recordaré. Vale. No et diré ni rasca, rasca, ni once, et diré Primitiva. Vale. O Primi. O Primi, Primi, que conec més com a Primi. Gràcies, Primi, que vagi molt bé. Gràcies. Dos petons. Eh? Apa, ja està, veus? Ja està. Ara ja han quedat bé. Va, Pedro, ara ja estic perdut, eh? Perdona. És que hi ha tanta gent aquí circulant. Escolta, va, el celler del Cava avui ens ofereix un vi que possiblement seria ideal per un dia com avui. Un dia així de sol, un dia fantàstic. Un dia fantàstic per tastar aquest vi. Terrasseta. Això, clar, en el Som Aquí, sempre en parlem en el plató, allò a l'aire lliure, terrasseta. Pam, ja ho tenim aquí, no? Ah, només falta les copes. Ah, les copes, cap problema, aquí les tenim. Aquí les tenim, serà per copes. Vinga. Sí, ja queda molt romàntic, eh? Les rosetes, les dues copes... Sí, sí, però que corre l'aire, eh? Que corre l'aire, eh? No t'apropis massa, que els dos tenim dona. Escolta, va, explica'ns què ens has portat. Doncs mira, avui portem un vi italià de la zona del Piemonte, al nord d'Itàlia. És un vi fet amb moscato, una miqueta dolcet, d'agulla... Bueno, si vols... Ho tastem, obrim i ho tastem. Sí, i a mida anem comentant. D'acord, ja que has portat copes, no t'ho volia dir, però... Sembla que està fresquet. Sí? Doncs va, tu obre'l, ja t'acostaré jo al micro, ja deixa el micro. És un vi fresquet, sí? Ostres, doncs sí, està fresquet. També, si em permets el donaré a provar, també. Què passa que no es fa això de donar a provar de la mateixa copa, no? De vegades, sí. Generalment entre companys també ho fem, això no hi ha problema. És un vi que bé, és molt suau? És dolcet.
És un vi blanc d'escumós, de 5 graus i mig d'alcohol, dolcet en boca, molt aromàtic, està fet amb moscatell, i llavors és un vi, doncs el que dius, és un vi ideal per un dia com avui, a la terrasseta, les flors, les copetes de vi blanc, escumós, dolcet, fàcil... És ideal. Per cert, tu ves fent, eh? Joan Carles, vine, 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 guapo, vine. Vine, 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 vine. Joan Carles, vine, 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 sisplau, vine, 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 vine. Vine, perquè aquest és el culpable de muntar un pollastre l'altre dia. Què tal, com estàs? Molt bé. De la trobada d'Instagram o d'Instagramers. Instagram? Sí, sí, no, bueno, però eren Instagramers els que hi havia allà. És el culpable i, a més, un èxit absolut. Sí. Deu fer un rècord que no estava previst. Sí, va venir 450 persones i va estar molt bé. La trobada més multitudinària, de moment, que hi ha hagut a Espanya, d'Instagramers, no? Sí, i una de les més grans d'Europa. Ja està, i ho dius així, no? Sí, sí, així. Es queda tan ample. Escolta, que t'hem enviat una persona. Sí. He de marxar, diu, és que no suporta, no suporta la càmera. Bueno, et deixo, però t'agraeixo moltíssim que col·laboris aquest any també amb les samarretes, d'acord? Molt bé. Gràcies, Joan Carles. Bueno, això és un vodevil, ja sabeu, que és on entrar i sortir. Mira, tenim la noia, que clar, ara ja està més contenta perquè té la samarreta. Has portat la samarreta? Sí. Un aplaudiment, sisplau, per aquesta noia. Ole! Sí, senyor. No t'ho creies, eh, que no? Pensat, aquest tio m'està enganyant, em fa anar amb una botiga que jo que sé on és, ara ja saps on és. Sí. I què, t'agrada la samarreta o què? T'han dit què posa aquí? Sí. Ah, què posa? Samarreta. Clar, no posarà autobús, no? No. Samarreta, molt bé. Estàs contenta? Sí. Sí? Sempre ets així, no? Diguéssim. No, no, que vull dir que sempre està contenta i feliç. Sí, no? Diuen que sí. Molt bé, doncs un aplaudiment ben fort per ella. Gràcies, eh? Mira, lluirà aquesta samarreta viatgera, eh? Samarreta viatgera que tots els que la tingueu, doncs allà on estigueu, doncs us feu una foto. I sobretot utilitzeu avui el hashtag Sant Jordi Terrassa, Sant Jordi Terrassa. Vinga, va, ja has obert? Això és el que m'interessa a mi, has obert. Molt bé. Va, doncs anem a tastar, anem a tastar. Aviam. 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 Espumós. Avui farem la cata, eh? Avui farem la... Bueno, per fer el tast t'has passat una mica, eh? No? Perquè això se'n posa menys, no? Molt bé. Aquest el trobareu a la cella del cama. Home, molta escuma, eh? Fa escumeta. Si la remera és més... Encara. Sí. De color, el que parlem generalment... Faig bé, això, faig bé, eh? O color? De color, també sí. Tombeu una miqueta, el color és groc palla, matisos verdosos... Molta bombolla. Bombolla important, sí. Un vi gasificat... Molt bé. I si li dones voltes, més encara. Més? Qui ho vol provar? Qui ho vol provar, aquest vi? Qui vol provar? Ja, Mariona Tomàs, vine aquí, sisplau, vine. No, no, no. Vine aquí. Vine aquí, home, que tu tens bon paladar. Vine aquí. Bueno, no cal que vinguis ara immediatament. És que, pobra, ha fet una grau. Ara què vols? Seu aquí. Seu. No, home, no, però això no passa res. Què tal? Bé. Ai, que estem en directe, oi, encara? Ah, sí. És que a vegades me n'oblido. Què més hem de fer, Pedro? Després olorem. L'estic marejant, eh? Mira, mira, olora. Mm. Olora a fruites, a flors... M'encanta. A raïm. A raïm, sobretot a raïm. Et puc robar la copa. Sí, no, és que és per tu. Tasta, tasta, tasta. Què tal? Boníssim. És boníssim, no? Mira, Marc, gràcies, Marc. Dona una altra copa. Amagueu-se que cridaré algú altre, que veig per allà, a l'atri de l'Ajuntament. Alerta. Aviam. Ara, és bo o què? Molt, què hi trobes, bo. Aviam? De tot i força, totes les sensacions i emocions que es puguin tenir en el dia de Sant Jordi. És que te l'he donat a provar perquè la Mariona d'aquí unes hores estaràs aquí mateix, sí. Al Raval de Montserrat fent un programa de ràdio. A les 6 de la tarda estarem aquí explicant durant dues hores tot allò que passi, amb escriptors, tindrem a la Tessa Julià, tindrem el senyor Gorris, tindrem els bastoners, els castellers, els minyons, brindarem, que anem remenant, eh? Sembla Cap d'Any, això, sí. Raïm no en tindrem, però tindrem roses. Molt bé. I escolta, ja has explicat, ja que tenim un cava per brindar... Ojo, que se'ns en va la paradeta. Ai, ja has explicat el tema del sorteig? Sí, anem explicant. Val. Doncs au. Molt bé. Molt bé. Ja està. Brindem. Vinga, pel brindem. Sant Jordi. Brindem per Sant Jordi, ja veuràs tu com farem el programa, ara. Molt bé, ja, boníssim. Veus? Ostres.
Només portem coses bones. Ja no fareu programa bé, jo. Sí, ja te'n pots anar. Gràcies, Mariona. Un aplaudiment per la Mariona, Tomàs. Bé, d'aquí una estona, d'aquí unes hores, la Mariona... Gràcies, Mariona, per posar bé la catifa. No, és boníssim. Molt afruitat. Molt afruitat. És dolcet, molt agradable, no li trobes alcohol, n'hi ha només 5 graus i mig. Ah, no li trobes alcohol. No. Quan t'acabes dues ampolles, amb dues ampolles a sobre, sí, però si no, sense problema. S'acaba trobant després. Doncs bé, Pedro... Com una cerveseta, no té sí, més grau sí, alcohol. Ara sí, t'ho anava a dir, té la mateixa mesura d'escuma que una cervesa. Sí, si li dones voltes, més encara. Molt bé, doncs vinga, anem barrejant aquí. Però de totes maneres, això, amb boca també. L'alcohol és del d'una cervesa, no té gaire més. Ha passat una senyora que ho volia provar, no sé si... El vol provar, senyora? La senyora que ha passat per aquí, que ha dit, vinga, va, sí, que lo quiero probar. Ha passat una senyora que ho volia provar. Senyora, vagi al celler del Cava, que allà li donaran a provar. Exacte, el trobaran. Quin preu està, més o menys? Aquest està sobre uns 8 euros. 8 euros? Públic, sí. Molt bé, està bé. És escumós, agradable, però bo. Escolta, mentre anem provant el vi, perquè això s'ha de provar amb calma, tranquil·litat, perquè clar, hem fet un petit tast, però l'hem de provar... I que no s'escalfi. Clar, que no s'escalfi. Hem d'evitar que s'escalfi, per això ens l'hem de beure el més aviat possible. Anem a veure com està l'ambient a la Rambla, aquí, pocs metres d'aquí, com està l'ambient de roses, perquè jo em pregunto quantes roses es vendran avui. I se sap, I ho sap la Lourdes Sarrión. Ah, que sí? Quantes roses, va? 200.000 roses, gairebé una per habitant. Són les previsions de venda que ha fet el Gremi de Floristeria de Terrassa i Comarca per aquest Sant Jordi. Hi ha 170 parades que venen aquestes flors exclusivament al centre i també als barris, a banda de les floristeries de la ciutat. A més, hi ha 58 parades més mixtes, és a dir, que venen llibres i roses. La Rambla és la zona on s'han ubicat més punts de venda aquest any. Hi ha 32 parades de tota mena. Les previsions de negoci són bones, o almenys això és el que esperen aquests professionals per aquesta Diada de Sant Jordi. Anem a parlar amb la Joana Viernès, que està aquí en una de les parades de la Rambla, per preguntar-li una mica quines són aquestes expectatives de negoci. Joana, si us plau, quines són aquestes expectatives de negoci per aquest dia? Espereu vendre moltes roses? Esperem fer curt de roses, vendre-les totes, perquè la gent sembla que s'està animant últimament una mica més amb les ventes, les compres, i esperem que continuï aquesta ratxa no només per Sant Jordi, sinó per tot l'any que queda. I qui acostuma a comprar roses? Són homes, són dones, joves, grans, hi ha de tot? Hi ha de tot, però el senyor gran és molt tendre i acostuma a comprar no per la dona només, sinó per la germana, per la cunyada, és a dir, és molt tendre el senyor gran. La rosa vermella és l'estrella, la més demandada? Sí, la rosa i la blanca en determinats moments, però molt puntuals. I quines són les varietats de rosa vermella que són les més demanades, les més maques, les que teniu a les parades? Pues mira, les més maques són aquestes de tall gruixut, que són molt vermelles, amb aquest aspecte de vellut, són les més apreciades. I d'on provenen les flors que es compren i es regalen per aquesta Diada de Sant Jordi? Puntualment les que tenim nosaltres del Maresme. Doncs molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé aquesta Diada de Sant Jordi i que supereu totes les expectatives de venda. A vosaltres i bona Diada. Des de fa uns quants anys, els preus d'aquestes flors s'han ajustat per arribar a totes les butxaques. Podeu trobar exemplars des dels 3 euros fins als 15, depenent de la qualitat de la flor i també de l'arranjament. Gràcies, Lourdes Sarrión. Mireu que macos aquesta pubilla i aquest hereu. Hereuet, com et dius? Santi. Santi. I tu com et dius? Lu. Com? Lu. Lu què? Lu, dius Lu. Lu Pérez. Ah, vale, perdona, eh? Quants anys tens? 3. 3. I tu? 5. 5. Que esteu molt contents d'anar vestits així? Sí. Qui us ha obligat a vestir-vos així? Qui us ha dit, us heu de vestir així avui? Qui ho ha dit?
Al col·le, ho han dit. Ah, escolta, que parlem molt fluixet. Que passa algo? No. Escolta, vosaltres sabeu la llegenda de Sant Jordi? Sí. Sí? Sí? Què va passar? Què va passar? Què va passar? Què va passar amb el drac? I la princesa? No sé. Home, llavors no la sabeu, la llegenda de Sant Jordi, no? Què va fer Sant Jordi? Va rescatar la princesa. Va rescatar la princesa i què va fer amb el drac? El va... matar. Bueno, abans que em mori jo, i no com el drac, gràcies per venir. Bueno, vés-te enfilant, sí, com si estiguessis a casa. Enfila't pel sofà. No, no passa res. Els nens veuen un sofà, és veure un sofà i enfileu-vos. Feu el que vulgueu per aquí al sofà. Sí, com a casa, eh? Sí, enfila't per aquí, sí. Bueno. Tenim un sofà a fora. Teniu un sofà a fora? Caram, molt bé. I què feu al sofà de fora? Que salteu. No. No, què feu? Ens estirem i ens assentem. Veus? Ja tenim un titular. Molt bé, doncs, doncs feu, seieu i estireu-vos, no sé. Tenim el Marc Ferrer, que tal? Això no és seriós. Un dia, un any que tenim un historiador de cap a peus com el Marc Ferrer. Gràcies per venir, Marc. Gràcies a tu. Abans d'anar a publicitat, això ho farem bé, vull que ens diguis, sisplau, si la llegenda de Sant Jordi, la que coneixem, que Sant Jordi mata el drac, que s'ha de menjar la princesa i no se la menja perquè Sant Jordi va allà amb la daga i la mata, si és veritat o no és veritat? Home, la llegenda poca cosa de veritat té. Ah! A partir d'aquí ja veurem què hi ha de veritat i què hi ha de mentida. Al ser llegenda, poca veritat hi ha. Exacte. Però també hem de dir que l'expliquem malament, d'alguna manera. Sí. Després una pausa, fins ara mateix.